que fem. D'alguna manera, aquestes activitats que feu de crítica, de difondre aquests valors i de conscienciar la gent, també us venen, és una manera d'apropar al poble convocatòries que venen de nivell molt més gran, no? Per exemple, com exacte, a Catalunya, acostar-ho al poble. Sí. O sigui, Lletres Comprometides va tenir, tenim la determinació clara de que tenim una visió global. Tenim una visió, a part de que hem fet moltes accions també locals, aquí al poble tenim una visió que tots vivim a la Terra, que només tenim un sol planeta i a aquest planeta se li acaben els recursos i que cal preservar-lo, perquè desgraciadament, bueno, ara fa poc hi ha hagut un descobriment científic d'un planeta que està a no sé quants milers d'anys llum que semblen a la Terra, no? I diu, bueno, sempre podrem anar a aquell planeta, però de moment tampoc tenim la tecnologia, no? Tenim un planeta i tenim una visió global dels problemes i pensem que allò que passa a Sud-amèrica, allò que passa a Àfrica, allò que passa a Àsia, ens afecta a nosaltres, perquè si no, com dimonis estem en aquesta crisi quan no l'hem provocat? Entre cometes sí que l'hem provocat nosaltres, lògicament, la bombolla immobiliària que teníem aquí a Espanya era innegable, però l'arrel va néixer als Estats Units i ara molta gent dels que estan aquí s'estan quedant a l'atur. Tenim que reflexionar que aquesta gent que s'està quedant a l'atur ha sigut culpa dels despropòsits d'un altre país o d'un altre conjunt de països en els quals també ens podem incloure nosaltres, però vull dir que vivim en una societat globalitzada on les decisions col·lectives, les decisions dels altres països ens afecten i molt a nosaltres. Ja a vegades ens tornem potser una mica massa localistes, ens mirem massa al melic i no entenem que en aquest planeta anem tots, que això és com una espècie d'arca de Noé i que si no col·laborem tots probablement acabarem enfonsant el vaixell. Clar, tu parlaves d'aquesta poca col·laboració, tot i que hi ha un grup reduït que sí que està molt implicat. Mm. Llavors, jo crec que, per exemple, aquest tema d'ecologisme i sostenibilitat, tothom n'ha sentit a parlar, perquè durant un temps fins i tot va ser el tema estrella en molts mitjans de comunicació. Exacte. Però quin és el problema de passar, d'intentar passar de la teoria a la pràctica? Per què la gent no aposta per els petits gestos com en sol? Ah, exacte. És curiós, perquè tothom, quan es fan enquestes per la tele, tothom diu que, doncs, que pagaria una mica més per l'electricitat si fos renovable, que tothom apostaria una mica més per comprar els aliments si fossin més ecològics. Però aquest pas, el pas de decidir de gastar-se una mica de diners perquè realment doncs, el sistema ecològic ara mateix, com és a petita escala, doncs, no pot ser tan econòmic com el sistema a gran escala, aquest pas la gent li costa. O sigui, senzillament la gent no reflexiona. Tothom, quan veu la notícia o veu el reportatge de TV3, que fan uns reportatges fantàstics, tothom es diu, ostres, és veritat. Jolín, jo tindria que fer això, però una vegada apreten el botó i canvien de cadenal i posen el sálvame, ja s'ha acabat. O sigui, desapareix aquesta mena de consciència i, clar, potser al principi costa, no? Perquè, clar, tothom moltes vegades em diuen, oh, però és que si tinguéssim que estar pendents de tot no podríem anar ni vestits, tindríem que anar despullats pel carrer. Bueno, mira, no costa gaire. Jo vaig anar aquí a la Roca del Vallès i vaig anar buscant botiga per botiga roba feta a Espanya. Perquè, a part, a la meva feina inspecciono empreses que són tèxtils i estan tancant. I no ens donem compte que quan tu compres una prenda que no està feta aquí a Espanya, estàs despedint a gent. Així de clar. O sigui, la conseqüència... Alguns intentaran passar-li la responsabilitat als governs, a les multinacionals. Sempre intentem, i l'ésser humà és així, i potser tindríem que corregir una mica aquesta forma de comportar-nos, som els irresponsables. Sempre la culpa la tenen uns altres. Sempre és més fàcil culpar els altres que no culpar-te a tu mateix de les teves pròpies decisions. Però quan prenguem consciència de que ara mateix la Xina, i no ho dic jo, que ho diu el Paul Krugman, que és el Premi Nobel d'Economia, està robant els llocs de treball d'Europa perquè està devaluant la seva moneda i l'està fent massa competitiva, està alterant les regles del joc, doncs fins que no tinguem això i apostem potser per lo més local, doncs no... Jo crec que estem condemnats a viure un atur molt llarg, una crisi molt llarga i que els conflictes socials aniran en augment. Clar, potser aquí hi ha una reflexió molt gran a darrere, però tant petits gestos allò, hàbits com la típica bossa de tela que la Unió de Botiguers, o sigui, reparteix un munt cada sí, any. Sí, sí, tothom sí. Té bosses de tela a casa i no les fan servir. I jo no les veig al carrer. Sí, falta l'hàbit. Aquest hàbit de sortir de casa amb la bossa de roba o, per exemple, mirar a quina empresa l'estem comprant. O sigui, clar, quan tu vas al supermercat hi ha moltes marques, pots triar les galetes de la Unilever, que és una multinacional que cada dos per tres fot gent al carrer quan no li interessa, o comprar galetes Birba, que són catalanes, que estan fetes aquí a Camprodon, que tenen una plantilla de gent de tota la vida que
doncs treballen tant aquí, consumeixen aquí. Són més que les de Camprodon? Sí, però clar, és que els de Camprodon volen tenir un sou digne. Tothom vol, volem tenir un sou digne, però a l'hora de pagar aquest sou amb el nostre consum, oi, jo vull el més barat. És aquest el problema que tenim que assumir, que potser ens tenim que comprometre més amb el nostre. Jo sóc una mica més crític amb la gent independentista, amb la gent que considera que tenen dret a decidir, que hi ha un dret a decidir a Catalunya, que jo també penso que bueno, s'ha d'avançar en aquest aspecte perquè és un sistema de democràcia, però a l'hora d'anar al supermercat no som tan catalanistes. I és així, o sigui, a l'hora de la pela, doncs hi ha molta gent que no, bueno, que aquests valors ja, o sigui, senzillament no hi pensen, no és que potser no hi vagin en contra o busquin el més barat perquè vulguin fastidiar, sinó senzillament perquè, bueno, doncs són les regles del joc i ja els hi va bé, perquè realment és el més barat que vingui de grans multinacionals que optimitzen els recursos, però que també després la gent que hi treballa allí, doncs està bastant, bastant fastidiada. Deies abans que l'Ajuntament o sigui, us va posar força fàcil en quant a això, el sorgiment de letres comprometides, sí. Però al llarg de les accions que pren l'Ajuntament, creus que l'Ajuntament de Cardedeu està molt implicat en temes d'ecologisme, de sostenibilitat, mirar de sempre fer una mínima despesa energètica? Sí i no. Sí, perquè sempre hi ha que reconèixer que s'apunta a les accions que organitza la Diputació. Ara vam fer una marxa en bicicleta caminant en contra del canvi climàtic i hi ha que reconèixer que fan els seus esforços. El que li passa a Cardedeu potser és que per la dimensió que té jo crec que hauria de ser més creatiu. Emprendre més accions pròpies del poble que no li vinguin donades per la Diputació, perquè la Diputació, clar, lògicament la Diputació posa els diners, evidentment que l'Ajuntament de Cardedeu està en un moment de crisi que també està patint les conseqüències de la globalització, per així dir-ho. Però penso que hauria de ser més creatiu i tirar endavant, apostar per alguna cosa més arriscat, que hi haguessin més accions de consciència, que hi hagués, doncs, que apostés més per les energies alternatives, perquè en principi no, doncs no està fent cap mena... Sí que és veritat que té aprovat un PAES, que és el Pla d'Acció d'Energia Sostenible, però tampoc hi ha cap seguiment del PAES, no informa si han fet alguna cosa o no l'han feta. Crec que podria fer més coses.